Ildefons Cerdà, considerat un dels pares de l'urbanisme ja l'any 1867, en el tom primer de la teoria general de l'urbanització, en un apartat on feia una exposició dels diversos tipus d'urbanització històrica que ell havia identificat, i deia: heus aquí el que és una veritable combinació simple i homogènia urbano-rural. Tot i que en totes les combinacions elementals que anem exposant es troba sempre i constantment un fons d'equitat i harmonia, aquesta última no ressalta d'una manera tan brillant en cap de les altres combinacions. L'estabilitat del llaurador, el vincle que hi té en el seu terreny, la senzillesa dels seus costums, filla així de la naturalesa de les seves tasques. Tot fa que la urbanització rural sigui, com l'associació agrícola, un tipus que gairebé atreviríem a dir perfecte. Si aquest tipus s'hagués conservat en tota la seva puresa, és molt possible que la humanitat no hagués progressat tant. Però amb el transcurs del temps segur que els seus progressos haurien estat molt més sòlids, permanents i eficaços. És el que l'arquitecte Salvador Tarragó, en referència a Cerdà, va sintetitzar en el seu llibre En defensa de Barcelona com urbanitzar el camp i ruralitzar la ciutat. I és el que tractarem a la conversa que ara comencem, emmarcada sota el títol de Rurbanisme i reconnexió rural-urbana, amb en Jordi Franquesa, que és arquitecte i doctor en urbanisme per l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, director de la línia d'investigació Recerca Rurbana, despoblament vers despoblament rural de la Universitat Politècnica de Catalunya, i que s'emmarca dins la línia de recerca que ja porta uns anys vetllant per el reequilibri territorial i per la dinamització dels nuclis rurals. I amb en Sebastià Mata, cafeter de Maldà i activista rural. Una conversa que ens fa il·lusió poder portar a terme des de la Casa Museu del Voltreganès, una entitat d'aquí prop, de Masies de Voltregà, de Sant Hipòlit de Voltregà, que des de la sensibilitat cap a les formes de vida passades fa temps que pensem i plantegem que dissoldre la dicotomia entre allò rural i urbà implica repensar la construcció de coneixement sobre la terra, acollint, per exemple, altres subjectes de coneixement com la pagesia. I que avui, gràcies en el marc del Congrés de Cultura Catalana i gràcies a aquest espai que ha ofert la Diputació de Barcelona, podem dir-hi la nostra. I en aquest sentit, us llenço la primera pregunta. Què en penseu? Creieu que els sabers i les formes de vida de la ruralitat tradicional i contemporània poden contribuir a la transformació política del nostre país i dels països catalans? Jo? Sí. Jo d'entrada demanar disculpes perquè crec que el nivell intel·lectual el faré baixar en picat ara mateix. Però com va dir aquell, per què m'inviten si saben com me pongo, no? Jo sóc un cagadubtes intel·lectual, per tant us aportaré ben poca llum, bastants dubtes, això sí. La ruralitat és un temarro que tenim molt mal resolt, més enllà de la densitat demogràfica, i això tu, Jordi, segur que en saps bastant més que jo. Pengem a vegades d'aquest imaginari que hem heredat del noucentisme, ara també amb Cerdà ens venia molt a pèl aquest tema, i en la revisió actualitzada és més una projecció o un anhel, a vegades des de la ciutat cap a lo rural, que fins i tot una reflexió pròpia des del subjecte polític de lo rural. Llavors a mi em costa molt entendre aquesta dicotomia rural-urbà quan lo rural és un imaginari ara mateix o fins i tot, si volem, una identitat que no té subjecte polític actualment o que té un subjecte polític que ha estat silenciat o vulnerat en molts casos, i per tant aquesta dicotomia ha passat a ser més aviat una hegemonia d'un sistema, abans l'Albert ho apuntava, un sistema capitalista que ha vist en la ciutat la seva màxima expressió de forma d'organització social, econòmica i demogràfica, i per tant el rural ha quedat una mica a expenses de tot això. Per tant jo situo la ruralitat ara mateix a la UCI, de la conceptualització, a la UCI de la forma d'organització social, i una mica a l'espera de fer un replantejament, de vés a saber si no és tot rural,
podria ser que tot sigui rural, que realment el que no existeixi és l'urbà, sinó que simplement som rurals per la forma de sistema que ens ofereix la ruralitat cap a l'atenció a les necessitats bàsiques per a la vida i simplement l'urbà sigui un accident en algun moment, un accident econòmic que va provocar un sistema que és el capitalisme. Jordi, no sé si què en diries del que tu comentaves ara, Sebastià, d'aquest subjecte polític silenciat, d'aquests sabers i formes de vida de la ruralitat tradicional, si poden contribuir d'alguna manera a la transformació política del nostre país. Bueno, abans que res, agrair la invitació, perquè això sempre compartir idees amb gent que està... No sé si som una mica friquis tots plegats, però sí que compartir idees segurament és constructiu per tots, i per tant agrair aquesta mena d'altaveu que tenim amb aquests micròfons. Jo crec que el que hem de fer és potser centrar el problema. Jo crec que ho hem centrat ja des del primer minut, que és aquest binomi ciutat-camp, que el binomi s'ha de trencar d'una vegada per totes, i que tot ha de funcionar com un sistema únic. No té sentit plantejar-se la transformació del medi rural sense comptar amb les ciutats, tant grans ciutats com ciutats intermitges. Per tant, nosaltres tenim en el territori un problema de desequilibri brutal. O sigui, tenim una macrocefàlia al voltant de la ciutat de Barcelona i altres ciutats també importants, però sobretot al voltant de la ciutat de Barcelona, sobre un territori que és, com abans també s'ha comentat, tremendament divers. O sigui, si vosaltres agafeu algun país europeu, veureu que la diversitat d'escenaris i de paisatges que tenim en pocs quilòmetres és realment impressionant. Per tant, tenim un territori geogràficament molt, molt divers i això complica les coses. Jo crec que, a més de ser un problema de desequilibri territorial, és també un problema d'injustícia social i és un problema, jo crec que no és tant un problema de repoblar, sinó dels que vivim en territoris rurals que ho puguem fer dignament. Aquest és el problema, perquè, no sé, jo soc de Castellterçol, som 2.000 i pico habitants, però no necessito més gent, estem ben... I probablement això passa en pobles també de 500 habitants que diuen ja en tenim prou, no? Però el que hem de fer és viure dignament i tenir com a mínim els serveis bàsics coberts. Hi ha efectivament molts tòpics en el món rural. Abans també estàvem comentant com ho definim el món rural perquè ningú té clar, cada un té el seu imaginari. I molts d'aquests tòpics són molt adulcorats, però sí que és veritat que el món rural està canviant moltíssim, no és gens estàtic. Probablement tots els que som aquí vivim en medi rural i veiem que al medi rural realment hi ha molta activitat i per tant ho és no només des del punt de vista productiu i també econòmic, sinó també des del punt de vista social i cultural. Abans estàvem comentant també una qüestió important i era... Abans amb el Marc ens hem estat comentant el tema que estem en un món digital, immersos en un context sovint irreal, a través dels mòbils, a través de la intel·ligència artificial, que està fent precisament que cada vegada sigui més important l'experiència vital o l'experiència emocional sobre els llocs. Jo sempre he dit, abans comentava que el Dionís deia que la ciutat, especialment Barcelona, té molts problemes, però un dels problemes que s'ha posat més en evidència a través segurament de la pandèmia és que emocionalment són recintes bastant esgotats. I jo crec que aquesta experiència vital, que jo per exemple amb els estudiants de la universitat sempre intentem buscar-la en el lloc, per això fem tants treballs de workshops d'estudiants d'uns als de la ciutat cap al camp, perquè quan ells viuen o experimenten com és el món rural, realment l'aprenentatge es multiplica per 10.000.
No sé si he contestat a la pregunta que m'havies fet, però... Jo penso que t'has extès una mica més i tot, perquè ara t'havia de fer preguntes que ja no podré fer, però ja està. Has petat el guió. Llavors, vivim, pel que comentaves tu, Jordi, pel que comentava Sebastià, com amb una crisi conceptual molt bèstia, és a dir, no tenim unes idees bàsiques que haurien de ser claríssimes, però que moltes vegades esdevenen complicades o fins i tot costen de justificar. No? I en aquest context de macrocefàlia, comentaves d'aquest territori divers, potser el repte que tenim com a societat és desfer aquesta frontera històrica que s'ha creat entre allò rural i allò urbà. Cerdà, com comentàvem al principi, ja fa 160 anys apuntava segurament cap a una direcció ben concreta. Llavors la pregunta que us faig als dos és: hem avançat durant aquests 160 anys a nivell conceptual i material? I, és a dir, si no ho hem fet, que evidentment que no ho hem fet, com integrem políticament un canvi que realment porti cap a aquesta direcció? Sí, ens has fet spoiler, no? Has respost tu mateix, no hem avançat. No hem avançat, però sí s'ha transformat. És cert que som un territori molt més connectat, no només entre nosaltres, sinó amb tot el món, i aquesta connexió, que a més augmenta la freqüència de connexió, i també a la vegada ha portat a una acceleració dels ritmes de vida. Abans també es parlava del temps. I potser aquests trets característics d'aïllament, de temps lent, que a vegades eren molt propis de les ruralitats, ja no les estem visquent de la mateixa manera. Si bé avui dia encara viure al Pirineu i haver-se desplaçar significa el que significa, i no només al Pirineu, moltes zones de Catalunya també hi viuen així. Aquesta dualitat que encara tenim entre lo rural i lo urbà, o el camp i la ciutat, més enllà d'un paisatge o un entorn, a nivell de mode de vida ha anat perdent significat aquesta dualitat. Però malgrat tot sobreviu la dualitat i sobreviuen aquests dos subjectes. I a mi em du el plantejament de si això continua vivint, si no és per una qüestió de correlació de forces. És a dir, ens funciona molt bé aquesta alteritat perquè és molt més fàcil d'alguna manera jugar-hi o conjugar-la quan nosaltres tenim certes necessitats. I aquí entra una mica el patró aquest de colonitzador. L'alteritat ens converteix en un subjecte que en algun moment pot ser subordinat. Si formem part d'un tot, trinxar un territori, quan abans comentava el Dionís, quan totes vam dir el riu no es toca, el riu és vida, ho dèiem totes, no ho deien la gent de Terres de l'Ebre, ho dèiem tot Catalunya, però hi ha zones on això no es diu. I per exemple, el diumenge hi ha convocada una manifestació a Lleida, que són més de 12 plataformes de tot el territori, que són plataformes que s'han anat formant a base d'aquesta conflictivitat provocada per aquesta neocolonització del territori rural. I dic colonització perquè al final la imposició d'aquells projectes que es volen dur a terme ve de capital estranger que a més vol fer una producció amb una alta rentabilitat econòmica per endur-se òbviament el marge de benefici d'aquesta rentabilitat econòmica. Per això diem lògica de colonització, perquè al final el territori és totalment passiu en la presa de decisió de tot plegat. Per tant, aquesta dicotomia avui dia ha evolucionat cap a coses noves, cap a formes de relació nova. Més enllà de la diàspora del seu moment, de la gent del camp a la ciutat, doncs avui dia tenim un procés de subordinació que és molt similar i que perdura, tot i que els patrons de comportament de les persones ja no són com podien ser abans. Aquesta línia, Jordi, no sé si... Sí, jo afegiria, efectivament, jo crec que no hem avançat, jo crec que hem anat una mica enrere, potser a vegades sota
el paradigma dels avenços tecnològics. De la modernitat, sí, la modernitat, dels avenços tecnològics, hem dit, ostres, anem endavant, però és que jo crec que estem morint una miqueta d'èxit, no? I jo crec que en molts casos la tecnologia ens ha fet més mal que bé. No estic en contra de la tecnologia ni molt menys, enteneu-me bé, però sí que és veritat que en alguns casos ens ha anat en contra. Moltes vegades estem més al servei de la tecnologia que no ella al servei nostre. Jo, de tota manera, m'agradaria donar 5 bones notícies, perquè abans també comentàvem, ostres, al món rural estem bastant malament, però m'agradaria destacar 5 coses que em semblen importants tenir-les presents. La primera és la conscienciació social del món rural, que això ha aparegut des de la pandèmia. Només fa falta mirar els mitjans de telecomunicació en què cada vegada hi ha més gent preocupada per aquest tema i per tant jo crec que la pandèmia, malgrat els estralls que ha suposat, també ens ha portat alguna mica d'esperança sobre aquesta conscienciació. Jo crec que això és important que sigui així. La segona cosa és que per primera vegada en la història mundial del món hi ha més persones que surten de la ciutat cap al camp que no al revés. I això està demostrat amb alguns articles científics on no sabem si això durarà gaire temps, això també s'ha de dir, però per primera vegada ens hem trobat amb una reversió migratòria que no havia passat abans. Evidentment, per les ciutats perdre un 5% de la població no és una gran cosa, però en un petit poble guanyar 2 famílies pot ser molt. La tercera bona notícia és que s'ha aprovat l'Estatut dels Municipis Rurals. Hem de veure com es desplegarà l'Estatut, però jo crec que és una bona notícia per tots, perquè té una sèrie de mecanismes i d'estratègies que jo crec que poden ajudar bastant com a mínim a atenuar els problemes del món rural. La quarta bona notícia és un informe que va fer l'Oriol Nel·lo ara fa uns mesos sobre els propòsits del jovent per anar de la ciutat al camp. I ens explicava en aquest informe que en una enquesta que van fer de 3.665 joves, 4 de cada 10 joves que viuen a les ciutats volien anar al camp. Estem parlant de més de 500.000 persones. Quan se'ls feia la pregunta de però això ho faries en els propers 5 anys, i d'aquests, evidentment, això baixava una miqueta, com és obvi, però un de cada 3 va dir que sí, que es tenia plantejat en els propers 5 anys anar a viure al camp, al camp o en territoris rurals. Estem parlant de quasi 190.000 joves. Això és molt, això és com si agaféssim, l'Oriol feia l'exemple de dir com si agaféssim tot Sabadell i ens l'enduguéssim al camp. Per tant, això és una bona notícia. I l'última és una experiència que vaig tenir ara amb els estudiants, ara fa 2 setmanes o 3 setmanes que van començar el curs. Jo sempre els poso en rotllana i expliquem d'on vens i què és el que més t'interessa en l'urbanisme i tot això. I d'aquests potser, jo diria el 80% eren de fora de ciutat. I d'aquests, jo diria que, no exagero, us dic que el 80 o el 90%, jo els preguntava on es viu millor, a la ciutat o en el camp? I ells em deien que vivien millor fora de la ciutat, perquè era més tranquil. A mi em va sorprendre, perquè jo quan estudiava pensava que la ciutat portava molta marxa i tens molta més inquietud, però sembla ser que això està canviant, i jo crec que això també és una bona notícia. Davant de la pregunta de com integrem tot això políticament, jo crec que, fins fa potser abans de les polítiques europees sobre dinamització rural estaven centrades sempre sobre l'agricultura i la producció, o la producció primària. Ara tot això ha canviat i això també és una bona notícia, de pensar que no és només la producció primària el que hem de moure, sinó altres economies potser paral·leles i potser independents de la producció primària sobre el territori rural. I per tant invertir no només en producció primària, sinó també en
amb qüestions culturals, amb qüestions que tenen a veure amb altres economies que no depenen directament de la producció primària, sector terciari, però tinguem en compte les megatendències també, perquè això és una cosa que ens passa per sobre i que ho hem de tenir present. Primer, i també ha sortit abans, la globalització, i trobar l'equilibri entre la identitat local i la qüestió global jo crec que és important, però el tema de la globalització és un tema que des dels nuclis rurals podrem controlar ben poc. Segona, la qüestió de la digitalització, hi ha l'accés que a vegades pot ser positiu i a vegades no tant. Tercera, el canvi climàtic, perquè també és una cosa que ens està passant per sobre. I quart, i no menys important, sota el meu punt de vista, és el tema del turisme. I sobretot tot el que està passant a la costa, el que està passant a la Cerdanya, el que està passant en territoris on hi ha una pressió turística que ve de fora i que d'alguna manera ens està alterant els ecosistemes rurals que són tan fràgils i tan delicadets. Per tant, és complexa, però... Al fil d'això, la setmana passada llegia, o aquesta setmana no recordo, un tuit d'en Pere Antoni Pons i deia: als països catalans la major part de converses polítiques obvien les 4 qüestions bàsiques de la realitat política: el poder, els doblers, la demografia i la violència, o l'amenaça de violència. Normal que després tots els debats ens quedin mig coixos. Llavors, això ho aprofito per fer d'annexa amb això que comentaves tu ara, perquè al final ens trobem un entramat tan complicat a tants nivells que no es poden obviar totes aquestes qüestions i que per molt que ens vulguem centrar en parlar en un determinat tema, hem de tenir en compte tot això necessàriament. I aprofito, Jordi, per continuar una mica amb el nexe, amb la línia del que estàvem comentant, que com tu has dit, aquesta diversitat que s'aporta des de la terra, ja sigui amb la producció primària, amb una producció cultural també pròpia, fa que es generin com unes diversitats de llocs, uns llocs diferents. És a dir, no sé si ens podries explicar com són les diverses ruralitats d'arreu de Catalunya, els països catalans, i què implica aquesta diversitat també, perquè evidentment s'ha de tenir en compte a nivell d'execució de polítiques públiques. És una pregunta difícil, però nosaltres des de la línia de recerca el que sí veiem molt clar és que hi ha com tres escenaris diferents. Jo quan parlo de nuclis rurals normalment parlo de pobles de menys de 2.000 habitants, perquè 2.000 és una xifra que quan comencem a baixar comencem a perdre bous i esquelles, comencem a perdre serveis socials bàsics. Per tant, el 2.000, i crec que és una xifra que a més l'Estatut també reconeix, em sembla que és una data important. Llavors, si partim d'aquesta idea, nosaltres distingim d'alguna manera els nuclis rurals que en diem periurbans, és a dir, aquells que estan relativament a prop de ciutats intermitges, per tant s'aprofiten dels serveis d'aquestes ciutats. Estic pensant en Olot, Berga, Solsona, fins i tot Manresa, Vic. Aquests nuclis no tenen problemes de despoblament, a vegades fins i tot guanyen població, a vegades esdevenen nuclis de segona, nuclis diguem-ne no de segona residència, però sí de centres de dormitori, per entendre'ns. Aquests tenen una sèrie poden d'alguna manera definir poc el seu propi futur, perquè estan molt influenciats per la ciutat, i és molt diferent dels que nosaltres en diem remots, els que estan molt lluny de les ciutats intermitges, els que estan en orografies complicades a la muntanya, sobretot al Pirineu, que tenen problemes de població, perquè estan perdent població, molt masculinitzats, amb pocs serveis, mala accessibilitat, i aquests són els que tenen els problemes més greus. I entremig nosaltres distingim un tercer model que serien el que en diem sinèrgics, és a dir, aquells que estan en territoris no molt accidentats topogràficament, però que mantenen la població bastant estable. Lluçanès, Moianès, a la Segarra també passa. Llavors, això per una banda ens permet una miqueta fer una distinció, però com deia abans, totes les geografies són molt diferents i és molt diferent un periurbà de l'Empordà com un periurbà del Pirineu. I llavors,
A més d'això també distingim o veiem que hi ha territoris o nuclis rurals molt pressionats, sobretot pel turisme, com deia abans, altres que són clarament regressius i que estan sobretot, com dèiem, en els àmbits més remots, i després els que nosaltres considerem més estables, que mantenen, per exemple, la Garrotxa, Osona, són territoris bastant més estables. Com funciona tot aquest territori? Sabeu aquests mapes de calor? Doncs tot va per gradients. És a dir, tu si intervens sobre un punt que té molt poca accessibilitat i té problemes de despoblament, intervens només en allà, és molt difícil que tot això tingui una transcendència. Has d'anar intervenint, diguem-ne, gradualment perquè al final l'impacte arribi en els pobles més petitons. I acabo, nosaltres treballem bàsicament amb 6 temes que ens semblen fonamentals. L'habitatge, la mobilitat, els equipaments o els serveis públics, les activitats econòmiques, perquè ens sembla, com deia abans, molt important, la forma urbana, perquè és una qüestió important també, el context o com es treballa des del punt de vista urbanístic un nucli rural no té res a veure amb una ciutat. I per últim, i no menys important, el tema del patrimoni. El patrimoni natural, el patrimoni arquitectònic, òbviament, però també el patrimoni cultural, que és un patrimoni que quan es perd és molt difícil recuperar. No sé si... I que per desgràcia en molta part del país deixa perdut per sempre. Lligant-ho, ara parlàvem també de qüestions d'habitatges, Sebastià, des de Repoblem, per exemple, això que comentàvem, aquesta diversitat dels territoris rurals és palpable i ja es nota aquesta sensibilitat per part de l'administració i també ara és l'oportunitat que per qui no conegui Repoblem que ens expliquis una mica què és, quin projecte engloba, en què consisteix, ja que penso que parteix d'un arrelament que hi ha de ser i que segurament és necessari per crear aquestes sinergies que possibilitin una nova manera de viure o, si més no, unes noves maneres de viure. Repoblem, per a qui no ho conegui, és un perfil de xarxes que neix en aquella època on ens pensàvem que serien millors persones, que va ser la pandèmia o el confinament. El crea el Ton Lloret, un veí d'Argençola en aquell moment, que entén que hi ha necessitat de connectar les possibilitats de viure en un entorn rural, en un poble rural, amb aquelles ofertes de treball o d'habitatge que hi van sortint, amb les necessitats de la gent de ciutat de canviar d'entorn o de projecte de vida. Aquest perfil va anar guanyant interès per part de les persones, va anar guanyant seguidores fins al punt de ser un perfil de certa influència i ha fet molta feina al llarg d'aquests anys fent aquesta connexió entre oferta i demanda. Llavors, el Tony arriba el 2023, rebia moltíssima demanda més enllà de les provocades per les ofertes al perfil, li sobrepassa la feina que hi pot dedicar i per tant decideix fer un pas al costat i cedeix aquest perfil o la gestió d'aquest perfil al Ricard Grau i a mi, que som membres de 2 cooperatives, el Ricard d'una cooperativa que es diu La Boqueria, que fan serveis d'arquitectura, i jo, en el meu cas, de la cooperativa al Centre de la Vida de Maldà, que portem al bar de Maldà i també fem d'altres històries, d'altres mogudes. Total, que en el moment que el rebem veiem això, que hi ha contínuament, cada setmana, demanda de persones que volen sortir de ciutat per anar a viure a pobles rurals i tot sovint aquestes demandes són provocades per un imaginari que no és del tot aterrat amb la realitat que trobem als municipis rurals. És gent que diu, vull acollir-me a un programa d'aquests que teniu de repoblament on te donen casa i et donen feina i realment aquests programes, fins on jo sé, encara no n'he trobat cap que existeixi ben bé així d'aquesta manera. És com que hi ha la idea general que hi ha molts habitatges buits, que ja hi ha espai, quan realment no és així. Aflora l'absurd, que tenim municipis, pobles amb moltes cases buides, amb necessitat de tenir veïnatge perquè s'han abuidat durant dècades de forma sostinguda. Des de l'administració pública es reconeix aquest problema i s'expressa una voluntat de solució
però a l'hora de la veritat no existeix res, més enllà d'una proclama o una voluntat. Llavors aquí es fa evident l'absurd quan la persona demana, no, jo vull acollir-me amb això. I llavors és la nostra feina mediar entre aquesta expectativa i la realitat. I aquesta feina porta molt treball, diguem. I tant és així que nosaltres vam crear l'associació Repoblem una mica per posar fil a l'agulla i poder materialitzar, deixar de dir, deixar de fer tuits i posts d'Instagram bucòlics i superxulis, deixar de ser cookies per agafar el pic i la pala i començar a aterrar això. I hem començat amb projectes. Ara, per exemple, estem al Palau d'Anglesola amb un habitatge que s'està reconstruint, no s'està regenerant, era de l'Ajuntament, ens l'ha cedit, s'està regenerant a través de masoveria urbana i als baixos hi anirà un forn de pa. Tot i això, contínuament te trobes amb els topants de l'administració pública, perquè no és fàcil, perquè l'administració pública, sobretot la local, rural, el principi de subsidiarietat no existeix, per tant no té recursos ni econòmics ni tècnics per afrontar molts dels reptes, i des de la supralocal es va tard i en molts casos malament, pagant contínuament estudis i consultories quan el que realment faria falta és baixar una mica a territori aquells camins que dèiem abans, veure aquests lideratges que deia l'Albert que ja existeixen i donar-li un suport explícit, no només un copet a l'esquena. I això em fa pensar en una anècdota que és molt tonta, però jo en una altra vida vaig ser polític, d'aquests com el Dionís. Ara soc polític però ja no institucionalitzat. I en aquesta vida de política institucional era conseller comarcal a l'Urgell en temes d'habitatge i nosaltres, amb la nostra innocència rural, vam decidir que ens n'anàvem a parlar amb el director general d'habitatge el 2019 per fer-li una proposta que no ens podia dir que no perquè era un avantatge enorme per amb ell. I vam anar a demanar-li fer un pla supralocal d'habitatge a la comarca de l'Urgell amb els mateixos diners que els hi havia costat fer un pla local d'habitatge a l'àrea metropolitana a un municipi concret per fer de tota la comarca per fer un servei d'accés a l'habitatge perquè hi havia molts habitatges buits a molts pobles que necessitaven accés a l'habitatge i que tenien el recurs però no tenien les eines tècniques per poder-lo dur a terme. Jo encara em ressona l'eco de la rialla del director general, en aquell moment, ara no recordo el nom, de cognom Sala, avui dia és el portaveu de les APIs de Catalunya, vull dir que tampoc ens pot sorprendre que aquest senyor que es deia... No sé, sí, vull dir que aquest senyor es deia marejar amb la porta giratòria, però ara és molt més explícita la seva funció que en aquell moment. Òbviament ens van dir sí, i tant que sí, perquè sabien que érem innocents i rurals i que marxaríem contentes amb un sí, i aquest sí no es va materialitzar mai de la vida. Això per posar un exemple de com l'administració pública ens ha tractat fins ara i per això és per això que anem tard i malament. Déu-n'hi-do. Lligant-ho i tornant una mica al món acadèmic, i em sembla que aquesta serà una de les últimes preguntes perquè ens han demanat que retallem una miqueta, que el temps ens va anar al darrere. Quines són les aportacions que s'estan fent des de la universitat per intentar resoldre aquestes problemàtiques i d'una forma concreta? És a dir, això que comentaves tu, Sebastià, impulsem aquest pla d'habitatge que permetrà fer X, fer Y i que en conseqüència portarà aquest benefici. I això, si ho lliguem en quins imaginaris sobre el camp i ciutat es plantegen que caldria qüestionar per avançar cap a una relació més equilibrada, abans amb tu, Jordi, també comentàvem el fet que els centres de coneixement a Catalunya, almenys, la majoria tots es concentren a Barcelona. 9 de les 12 universitats, has dit, es troben a Barcelona. I això també és un problema a nivell de distribució demogràfica al Principat, perquè també comentaves, moltes d'aquestes persones que ja tornen, i també s'ha escoltat en una altra ponència, ja no venen de nou al poble. Llavors, no sé què me'n diries de tot això.
Bueno, com veieu, a la universitat també tenim problemes de la dicotomia, no? Ciutat i territori. Des de la línia de recerca urbana que nosaltres estem treballant, he de dir, no em vull posar medalles, però fem moltes coses, estem fent. A nivell de docència, els 3 pilars de qualsevol universitat, que és docència, recerca i transferència. A nivell de docència, nosaltres tenim a l'Escola d'Arquitectura una assignatura específica que estic portant jo sobre despoblament rural. Per tant, és una assignatura que tots els estudiants han de passar per aquí, el qual és també una bona notícia, almenys que el jovent sàpiga el que està passant. Estem fent optatives, ara per exemple estem treballant una optativa perquè els estudiants facin un projecte sobre rectories. Sabeu que les rectories són edificis moltes vegades sense ús, però que estan en el centre dels nuclis rurals. El que estem plantejant és que el bisbat faci una sessió d'ús i que els estudiants puguin executar un nou habitatge o diversos habitatges socials en aquests edificis. Per tant, transformar aquests edificis o el patrimoni que tenim. Cada any fem workshops sobre despoblament a l'estiu, que això no és docència arreglada, però el que fem és agafar els estudiants i portar-los al lloc. Això és el que a les universitats ens costa tant, perquè el coneixement el gestem als centres universitaris i allà es queda. Llavors, la idea és de portar els estudiants in situ, en els territoris rurals, i que construeixin el coneixement allà. Llavors tot això va lligat una miqueta amb el que deia abans de l'experiència vital, que l'estudiant almenys reconegui el que està passant. Amb recerca fem publicacions, fem articles, exposicions, catàlegs i els treballs finals de grau, treballs finals de màster, tesis doctorals que pivoten al voltant del tema rurals des de la nostra línia de recerca els estem estimulant. Però hi ha un tema importantíssim que és aquesta tercera pota, que és la transferència de coneixement, que vol dir el que estem treballant a les universitats que tingui realment un trasfons o una traducció sobre el territori, perquè si no teoritzem molt des de les universitats però al final no fotem res. I ara el que estem treballant és un projecte que em sembla fascinant, que és el campus universitari territorial. No li vull dir campus universitari rural, perquè rural per molta gent té un valor, diguem-ne, a vegades pejoratiu fins i tot, i així es queda una miqueta més dissimulable. Però al capdavall és un campus universitari rural. La idea és que, com us deia abans, que el coneixement el gestem a les universitats, al territori rural. Penseu que de les universitats que tenim, com deia abans, de les 12 universitats catalanes, 9 estan a Barcelona i l'àrea metropolitana, les altres 3 estan una miqueta més disperses, Lleida, Girona, Tarragona. Tenim la UPC a Manresa un centre, hi ha la Universitat de Vic, però és que si te'n vas una miqueta més amunt és que no hi ha res. O sigui, la presència universitària en el món rural és zero. Llavors, el que nosaltres estem plantejant és, a través d'aquest campus, quan jo a vegades parlo amb algun alcalde de pobles petits que em diu, ostres, vosaltres feu workshops de despoblament? Dic, sí, a la universitat i tal. Veniu aquí, nosaltres us oferim les nostres instal·lacions que estan al vostre servei. Dic, oi, doncs potser les instal·lacions o la infraestructura ja la tenim, l'únic que hem de fer és gestionar-ho. Llavors, la idea del campus territorial o campus rural, digueu-li com vulgueu, és a partir dels reptes del lloc, els reptes locals d'aquests ajuntaments, casar això amb els programes docents universitaris i fent el jovent anar allà. El jovent i, evidentment, hi ha el professorat, que tot això requereix, òbviament, recursos, que això és el que no tenim des de la universitat, per això ja faig una crida oberta, si algú s'hi vol sumar que ens ho digui. Perquè moure estudiants cap al territori rural té les seves despeses. Penseu que quan fem els workshops aquests, cada workshop, si l'estudiant no ha de pagar res, ens costen 10-12.000 euros una setmana. Per tant, tot això requereix una inversió, però sobretot requereix una política, diguem-ne, des de les altes instàncies, de creure aquest projecte i fer que el coneixement que gestem a les universitats es pugui desplaçar al territori. És el que comentaves, construir el coneixement allà, no imposar-lo per anar allà, que és molt diferent. Sí, no té res a veure. I parteix és un lloc molt diferent. L'última pregunta, Sebastià, molt rapideta.
segurament moltes vegades encara des d'una iniciativa com Repoblem apareixen cases, espais, negocis antics que moltes vegades s'han de reformar i es posen en circulació per aquestes persones, possibles persones interessades. A partir d'aquests espais al final es van construir a partir de sabers populars que de moment ara potser es comencen a reconèixer una mica. Era allò que ja als anys 60 es comentava, no, de l'arquitectura sense arquitectes. No sé si consideres que la universitat hauria de tenir més en compte aquests sabers, és a dir, aquests sabers tradicionals, per exemple, amb la construcció, per posar un exemple, o si els hem de deixar allà en un raconet i ja està. Segurament la universitat ja hi està parant compte i parant atenció en aquests sabers. El tema és com després retorna aquesta transformació. El Jordi posava un exemple molt bo, no? Aquests workshops. Però jo recuperaria més una qüestió que ha dit abans l'Alba, que ens hem passat moltes dècades demanant-li als nostres joves que es formessin en estudis universitaris, abandonant a vegades professions antigues que funcionaven prou bé, i avui dia ens trobem amb una manca de professionals a les zones rurals de Catalunya, en general, però a les ruralitats amb més INRI, que fa feredat. Vull dir, tu necessites un paleta del poble i et dona hora a 2 anys vista. Vull dir, això ni la salut pública funciona així. Llavors, necessitem recuperar aquell paleta capaç de fer l'obra com la feien tradicionalment. Necessitem recuperar d'altres oficis, fusteria, fontaneria, òbviament. Fins i tot la pagesia potser necessita recuperar. Aquí no vull xafar de terreny, que després l'Abel ja hi posarà llum amb això, suposo, però la pagesia, amb la industrialització de l'agricultura, s'ha de veure cap a on s'ha desplaçat la capacitat de producció o els mitjans de producció on estan, el poder dels mitjans de producció i on està també el coneixement, on s'està gestant el coneixement del pagès actual, i com tot això, tot aquest coneixement, tot aquest capital, com està present. És a dir, no com l'elevem a nivell d'universitat, sinó com el recuperem i el vivim en els nostres propis pobles. A mi és el repte que realment me preocupa. Com fer present aquest coneixement, com acostar-lo a tothom? I que enllaça amb una reflexió que he fet anant-vos escoltant a tots, perquè s'ha sentit molt la paraula territori. Jo us faig aquesta pregunta ara per cloure aquesta ponència. Barcelona és un territori? És a dir, si entenem un territori com un lloc concret amb una entitat urbanística, evidentment que sí. I és que ens hem acostumat a fer servir la paraula territori com si fos allò que hi ha entre la ciutat i el que hi ha més enllà. Allò altre és el territori. Quan segurament, i això ja és una consideració personal, estem utilitzant una paraula sense entitat política ni sense concretar aquesta diversitat del lloc, aquesta diversitat rural. Llavors, jo considero, i des de la Casa Museu també ho hem parlat alguna vegada, que la paraula territori potser l'hem de començar a canviar. Per exemple, avui no hem vingut a territori, avui hem vingut a Montesquieu, hem vingut al Bisaure, pel lloc concret, o senzillament quan ho fem una abstracció més genèrica, tornar a fer servir el terme país, països catalans, perquè territori pot ser un territori aquí i pot ser un territori arreu. Bàsicament volia acabar amb això i moltes gràcies per haver-nos escoltat. Gràcies.